L'incendi del juliol del 2022 es va iniciar precisament després de nosaltres mateixos tenir un punt de guaita molt proper al lloc d'inició. Vam veure immediatament el tema de la columna de fum. Davant d'una situació d'emergència, els alcaldes ens poden activar perquè ens incorporem en el CECOPAL, en el Consell Assessor Municipal, per donar suport en la presa de decisions, per poder donar suport en la gestió de recursos. Tenim un catàleg de recursos comarcal que pot ser necessari davant d'una situació d'emergència, per vetllar que vagin fent els passos mínims requerits, és a dir, l'activació del pla, el contacte i manteniment del contacte amb CECAT, etc. I una cosa que penso que és molt important i que va ser fonamental per a la gestió d'aquesta emergència és la bona coordinació i col·laboració amb Protecció Civil de la Generalitat de Catalunya. Són pocs recursos de protecció civil, som 4 al territori, per tant és important que anem ben coordinats i que fem xarxa. Tinguem en compte que els únics ajuntaments que tenen l'obligació de tenir un servei propi de protecció civil són els de més de 20.000 habitants. Per tant, en aquesta comarca només la capital. La resta no tenen servei propi. Per tant, no tenen un referent tècnic o alguns d'ells tenen un referent tècnic intermig que pot ser polivalent, perquè pot ser l'aparelladora, pot ser la tècnica de medi ambient, que assumeix tasques de protecció civil, i els ajuntaments més petits ni això. I davant d'una situació d'emergència som un recolzament tècnic en aquell equip de govern per la presa de decisions. Per tant, és important aquest acompanyament. En primera instància, el que hem de fer és recordar a tots els ajuntaments que han d'activar d'UPROCIMS. Aquí va ser també important recordar-los que les instruccions eren de confinament i de minimització de la mobilitat, perquè no tothom ho tenia molt clar i això sí que va ser una feina important de sensibilització i recordar quines eren les funcions dels ajuntaments en aquestes situacions. Perquè heu d'entendre que des del punt de vista del voluntariat van col·laborar fins a 6 associacions de voluntaris de protecció civil d'aquí la comarca i que alhora va crear que hi hagués un punt de trànsit de bombers intensíssim durant 48 hores, que estava regulat per voluntaris, i un centre de comandament avançat on estaven bombers, SEMS, agents rurals, direcció general, ADFs. Després, evidentment, tot el que té a veure amb la logística de l'acollida, el tema dels serveis bàsics que van quedar afectats, la gestió dels animals de companyia que s'havien quedat a River Park, tota la comunicació a les famílies, a les persones que havien tingut afectacions a les seves cases, el retorn. I un cop ja es va habilitar per poder tornar a les zones afectades, vam acompanyar serveis psicològics amb la gent per si es donava el cas un gran xoc emocional, poguessin fer la primera intervenció mentre nosaltres ens quedàvem a una segona línia. I més endavant vam estar durant de 10 a 12 dies ajudant a rehabilitar les cases i intentant ajudar a que la gent tornés el més ràpid a la normalitat possible. Els aspectes més importants a tenir en compte en la planificació i la preparació d'una emergència a nivell local sempre és tenir els plans actualitzats. Els plans de protecció civil, els plans d'actuació municipal. També trobo que és molt important la formació i els simulacres. Les millores que es podien fer en l'atenció a la població penso que és sobretot la informació. Clar, un cop creat el CCA, ja tens un punt de trobada, no? Previ a aquesta creació sí que m'han traslladat molt sovint la necessitat de dir que necessito informació per poder decidir què hem de fer. El que més m'agrada de la meva feina jo diria que és la col·laboració. La col·laboració entre tots els actors, tots els que intervenim en una emergència, és brutal. El que més m'agrada de la meva tasca com a voluntari és aquestes petites accions que tu pots fer, que després ve la gent i t'ho agraeix tant. El voluntariat de protecció civil no seria el mateix si no fos desinteressat. I després, lògicament, el fet de poder ajudar la ciutadania en aquells aspectes que de vegades no tenies previst.